tardaria de maig de 1893, mossèn Cinto arribava amb un petit bagatge al santuari de la Gleva, a les Masies de Voltregà, i demanava al capellà custodi i acolliment per una temporada. D'aquella estada són els llibres Roser de tot l'any i la trilogia Jesús Infant. Però a mesura que passaven els mesos, els problemes econòmics no se li resolien. Un dia anà a trobar el marquès sense anunciar-se. El marquès se'l tragué del davant indignat i li prohibí que tornés a casa seva. Aquella visita tindria encara una altra conseqüència. El bisbe Morgades li prohibí sortir de la Gleva. Mossèn Cinto, dolgut profundament perquè se l'acusava de malversador i boig, desobeint les ordres del seu bisbe, se n'anà a residir a Barcelona, a casa d'una família relacionada amb els exorcismes, la família Duran. Una vídua amb 3 fills, el pare dels quals havia assistit al seu llit de mort i li havia promès que no abandonaria els orfes. El bisbe ho intentà tot per fer-lo tornar a Vic, fins i tot volgué que la policia el detingués. Llavors ell començà a publicar als diaris un contingut d'articles coneguts amb el nom de En defensa pròpia, que feien pública i evident la posició de rebel·lia de Verdaguer contra el que considerava una injustícia. A tot Catalunya i més enllà, l'opinió es va dividir a favor o en contra del poeta. El bisbe, com a represàlia, el va suspendre a divinis. Mossèn Cinto no podia dir missa. Enemistat amb la jerarquia, estava sol, i fins i tot el seu amic de jovenesa i conseller, el canonge Collell, l'abandonava en plena tribulació. El que més el faria era que dubtessin de la seva moralitat perquè vivia amb la família Duran i de la seva integritat mental. Són fruit d'aquesta etapa els poemes de Flors del Calvari i Sant Francesc, obres en què el jo del poeta se'ns mostra amarg i dolç alhora, humil i orgullós, assumint el desconhort i desafiant. Són versos d'un profund sentiment humà i cristià que superen en valor literari la mística dels primers anys. Així, per exemple, ens descriu un Sant Francesc que podria molt ben ser un autorretrat. Un jove marxant d'Assís ha fet bancarrota. S'ha quedat sense diners, més ai, sense bossa. Un príncep semblava ahir i avui és un pobre. De ser tingut com a boig, poc o res l'importa. Francesc ha vist que en lo món tot és fumarola, i els vilipendis i afronts, l'insult i la mofa, preu li semblen molt petit per comprar la glòria. El 1897 morí la vídua Duran, i per fi l'any següent, gràcies a la intervenció dels pares agustins de l'Escorial de Madrid, que fan de mitjancers, arribà a la reconciliació amb el bisbe. A Verdaguer se li permeté de continuar vivint amb els fills de la família Duran i li concediren un benefici eclesiàstic a la parròquia de Betlem, davant per davant del Palau de Comilles. Tant patir i al capdavall per passar d'una banda de Rambla a l'altra, conten que deia. En certa manera, havia guanyat, però deixant en la batalla el millor de la seva vida. Els poemes d'aquests darrers anys recollits a Aires del Montseny i El cel mostren una barreja de nostàlgia envers el passat llunyà de la infantesa i d'anhel envers el futur alliberador de la mort. Ja hi he navegat prou per les mars de la terra, de golfos de neguit, d'onades de tristesa. Barqueta mia, anem-se'n, barca meva, cap a la mar del cel, avui que està serena. L'any 1902, prematurament envellir, caigué malalt d'una tuberculosi. El mes d'abril el traslladaren a Vallvidrera, a Vilajoana, una casa voltada de boscos per descansar i amb l'esperança que es refés. Morí
morir el dia 10 de juny i el seu cos fou traslladat al Saló de Cent de la Casa de la Ciutat de Barcelona, convertit en capella ardent. El 13 de juny rebé cristiana sepultura al cementiri nou de Montjuïc, sota un llorer, al peu d'una ginesta florida. Es calcula que assistiren al seu enterrament unes 300.000 persones. Així conta Gaziel l'esdeveniment. No es podia fer un pas ni amunt ni avall. Allò no era Corpus, ni una manifestació política, ni un aplec de festa, ni s'assemblava a res conegut. Era una manifestació estranya i nova que Catalunya potser no havia donat encara mai per ningú. Era la capital de tot un poble que expressava el seu dolor per la mort d'un poeta. Verdaguer, ens diu Ricard Torrents, és avui definitivament un clàssic, llunyà doncs, però pròxim alhora, com tots els clàssics de cada poble, de cada literatura. Clàssic per la llengua, que elevà la condició perduda de llengua literària, i clàssic també per la dualitat de la seva vida, partida entre la grandesa i la misèria, per la dualitat del seu art, dividit entre la grandiloqüència i la tendresa.